Avui us explicaré una història molt especial, la història de totes les escoles del Sagrat Cor. És una història plena de coratge, d'amor i de somnis que es fan realitat. Una història on el cor té un paper molt important. Una història on hi trobem símbols que ens identifiquen, paraules que ens guien i persones que han deixat una petjada molt gran. I el més bonic és que aquesta història encara continua avui aquí, a la nostra escola. Passaven els anys i Sofia s'anava fent cada cop més velleta. Els últims anys de la seva vida va estar molt malaltona, però mai va deixar de preocupar-se per totes les nenes i totes les companyes que estaven a totes les escoles escampades per tot el món. I sempre els hi deia: ha valgut la pena només per una de vosaltres dedicar tota la meva vida a fer escoles on no només s'aprèn amb el cap, sinó també amb el cor. I aquesta és la història de la nostra escola. És la història de totes les escoles del Sagrat Cor. Us agrada la història? Sí. M'ha gustat cuando ha fet les escoles i les cartes. Què li diries a Sofia si poguessis? Que gràcies per estar con nosaltres. Gràcies per tenir un cor gran.